Vestit de manera informal, però cuidant fins al mínim detall la seva indumentària, Abel Ibáñez passeja per Vic en una de les seves escasses però intenses visites a la capital usonenca, a casa seva. Ibáñez va néixer a la ciutat fa 32 anys, però l'any 2000 va traslladar-se a Mèxic, on ha aconseguit triomfar en el món de la moda com a dissenyador de roba femenina d'alta costura. Ja des de ben petit, Ibáñez va començar a interessar-se per la moda gràcies a la seva mare, que és costurera. A mitjans dels 90, Ibáñez va cursar estudis de disseny de moda a la Llotja i Patronatge Industrial de l'Acadèmia Fèlic de Barcelona. El 1997 va marxar 3 mesos a Londres per completar els seus estudis, després de quedar finalista del Premi Smirnoff per a joves creadors i de participar a diverses desfilades a Barcelona. El destí l'esperava a Mèxic. Em van oferir una feina allà, vaig anar a provar, només hi volia anar-hi durant un any, però bueno, una cosa va donant l'altra, vaig canviar de feina, vaig anar coneixent gent, em vaig anar ficant més en aquest món i mira, d'un any n'han passat 9 i encara no veig l'hora de tornar, la veritat. Allà el jove creador treballa per diverses empreses de roba per les senyores, assessorament per a les noves tendències o en el disseny d'uniformes per als treballadors de tot el metro de la ciutat de Mèxic. A més, Ibáñez té la seva pròpia empresa, Abel Ibáñez, on crea roba d'alta costura, com ara vestits de nit o de núvia. Cares conegudes del món de la faràndula o les telenovel·les mexicanes s'han passejat per l'alfombra vermella amb els seus vestits. El seu prestigi puja com l'espuma i els seus dissenys ja apareixen en conegudes publicacions com Vogue o el New York Post. Aquest èxit, però, encara no ha arribat a l'altre cantó de l'Atlàntic. Per això, de moment, Ibáñez no es planteja tornar a Catalunya. Ara venir cap aquí sense fer alguna cosa important des d'allà, començar a presentar desfiles i això, seria quasi tornar a començar des de zero. Hi ha un projecte, poder per 3-4 anys més endavant, i començar a fer desfilades aquí i que la marca es coneixi per aquí, però ara, de moment, encara no. Els seus projectes a curt termini es troben a la capital mexicana. Fa 2 anys vaig decidir que volia obrir un showroom a la ciutat de Mèxic on poder atendre bé a les clientes i tot. El vaig obrir l'any passat i ara estic fent de que funcioni i lluitant molt sobretot per això. La pròxima meta és obrir la primera botiga a lo que és la ciutat de Mèxic, que espero que pugui ser, si tot va bé, l'any que ve. I doncs a poc anar-me posant metes que les pugui aconseguir, no? Perquè si ens posem com a meta vull aconseguir la lluna, doncs al final et desanimes perquè veus que no hi arribes mai. Potser d'aquí poc aconseguirà que les estrelles de Hollywood vesteixin els dissenys del jove creador biguetà.